Els alumnes de 5è de l'Escola La Ginesta de Vallirana han visitat aquesta setmana la Pedrera La Fou de Vallirana en una jornada d'aprenentatge pràctic amb motiu de la celebració del Dia de l'Arbre. L'objectiu és que coneguin una mica el funcionament d'una activitat, diguem-ne, molt important aquí a Vallirana, com és l'extracció d'àrids, d'acord? Perquè, de fet, nosaltres, quan fem una mica el treball d'història de Vallirana, visitem el camí de Can Bogonyà, que hi ha alguns fons de calç i alguns fons de guix antics del segle XVIII i XIX, d'acord? I allò és el precedent del que avui en dia s'està fent aquí a les Pedreres. Col·laborar amb l'educació dels homes i dones del demà i col·laborar amb l'escola a inculcar-los una sèrie de valors, com seria principalment el respecte a la natura. Amb aquesta plantada d'arbres volem fer una mica això, que prenguin consciència de l'important que és respectar la natura i la biodiversitat. I en un altre terreny de coses seria una mica que ens coneguin millor també, perquè els habitants de Vallirana saben que nosaltres fem una sèrie de coses a la Pedrera de la Fou, els de Pallejà i Sant Vicent saben que fabriquem ciment a la nostra fàbrica de ciment, però no ens coneixen. La visita va començar amb una presentació de la història de l'empresa i del seu funcionament, on els alumnes van poder conèixer el sistema d'extracció de les matèries primeres i de tot el procés productiu. Finalment es va centrar en la restauració de l'entorn, on l'empresa pretén corregir els impactes de l'activitat extractiva i integrar la pedrera recuperada al paisatge. El següent pas va ser agafar forces per a una visita guiada per l'entorn de la pedrera. La part més divertida de la visita i també la més esperada pels nens i nenes va ser la plantada d'arbres, que contribuirà a la futura restauració de l'entorn. L'experiència va finalitzar amb una fotografia de grup i una valoració molt positiva tant dels alumnes com dels professors i els representants de l'empresa Ciment Molins. Home, jo penso que ho tenen tot perfectament muntat i molt ben preparat, vull dir, en principi, perfecte, no? Sí, crec que s'han distret molt i que els hi ha interessat. Que els hi ha interessat i els hi ha agradat molt. Per nosaltres ha sigut molt positiu. Espero que per ells també. M'ha agradat molt. Ens estem passant molt bé. Hem vingut a plantar arbres i a veure la pedrera. Sobretot m'ha agradat fer-ho a l'arbre perquè costava i era un reto difícil. Hem vingut a fer una visita per plantar i per veure un vídeo sobre Ciments Molins. El que m'ha agradat més és plantar els arbres